Durant aquesta setmana, Granollers es pavimentaran diferents carrers de la ciutat. Aquest dilluns han començat els treballs pel carrer de Joan Coll, entre la plaça d'Espanya i el carrer de Torres i Bages. Després es continuaran les obres pel carrer d'Aníbal, entre Sant Jaume i el carrer del Molí. Finalment es farà la pavimentació del carrer de Mataró, situat entre Manuel de Falla i el carrer de Joanot Martorell, i s'arranjarà l'aparcament de camions que hi ha al mateix vial. Aquestes obres són actuacions pendents dins del programa municipal de manteniment de paviments del 2015. Mentre durin el trànsit es tallarà puntualment en els carrers afectats.